calentica, venga. No, venga, pues, no. Joder. Venga, venga. Ninguno pasará frío, ¿eh? Va bien, calentica. Oye. Venga. Oye, qué cara de buena persona te usted. Usted sí que me mata, venga. Un eurico, venga, un eurico de red. Chepa café. La señora la que manda a casa. ¡Ah! Venga, hombre. Venga. Pues hay que venir preparados para estos sitios, ¿eh? Venga. Oye, pues ¿cómo hago aquí yo? Venga. Ahí. Ay, qué vara ahí. Sí. Ay. No sé.
Bona nit a totes i tots. Hombre, será buen día, vamos, digo yo. Digo Què yo. és això? Yo, así, pedazo de neno. Ah, home, Sí. Pilar, Hola. què tal, com estàs? Bé? Molt bé, Galiana. Molt I bé. tu, què tal? Com estàs? Jo? Bé, molt bé, molt bé. Home, bé. Bé, Quan fa molt de temps, eh? sí, 3 anys, Oh, molt. o poc. Oh, bueno, sí. Bé, com anava dient, bon dia, bon dia. Escolta, és que abans has dit bona nit. Sí, però perquè abans m'he equivocat, Pilar. Ah. Per això, per la falta de costum. I què? A veure, i què? I què? Bé, Jo bé, sí, jo bé. I tu? pues no millor. Millor que jo. Home, no, millor en general. Val, perfecte. Eh? Val. A veure, com anava dient, bon dia a totes i tots. Escolta, Jeco, falta de temps que no t'he vist. Home, contame algo de tu vida, ¿qué tal? ¿Qué fas? Res, o sigui, ara res, m'he pillat un any sabàtic, ara no estic fent res, saps? Molt bé. Estudiant, escrivint i... Molt bé. No m'he realitat, que estic en la presentació, perdoneu. Ah. Perdona, Paula, perdona. Anem a veure, te conte. Tenia preparada una presentació que anava sobre Harry Potter, ¿vale? Però, bueno, s'han complicat un poc les coses, ¿vale? I no va ser tot com nosaltres esperàvem, ¿vale? No va poder ser. Perquè, a veure, per exemple, havia demanat... Que no pot ser. No. Vinga, tots! Oh! Gràcies, Pilar. De res, a manar. Bueno, després de la presentació anava de Harry Potter i bueno, teníem graneres voladores, teníem ciris que se passaven per ahí, per el radi. Però mira, primer que l'obra de teatre va ser a desembre, després va vindre el Nadal, després la nit de Cap d'Any, el Rei, Sant Antoni del Porquer, bueno, se mos va liar un poquet, no podem assajar. L'escenografia no ha arribat, estàvem esperant-la perquè l'havien comprat de l'AliExpress en Xina, no ha arribat. Jo vaig demanar un traje d'elfo. S'han equivocat un poquet, el vestuari està així regulint-s'hi, així que anem a necessitar la vostra ajuda per a que tot isca més o menys com pensaven que anava a ser lo de Harry Potter, val? O sigui que necessitaré que ens ajudeu. Però bueno, molta merda, o sigui, no, bueno, vosaltres, molta merda. Amb tots vostès, el primer ball de la presentació que comença així. Vale, perdó, m'han dit que el primer ball ja ho han fet. Vale, pues... Vale, pues ara... Bueno, imagineu, això passa en una època indeterminada, val? Estem a València, però no València ciutat, sinó València com si fos Hogwarts, val? L'escola València. I tot això, tota la presentació començava en una veu que deia... En una veu que deia... Ai! Xavi, hòstia, vols eixir? Jo ja t'havia dit que no m'agrada donar-te s'aprendre el test. Bon dia a tots i a totes. Hola, Xavi! Tu te vols callar ja? Però de què vas vestit? Ui. Es va reunir. Es va dir que hi havia un ball de disfresses, que en triarem una. I va ser esta, de flor. Però, home, era un ball de disfresses basat en Harry Potter, que a més no, l'escena no va ara. I en tot cas, no sé, era un ball de disfresses de mags. Chico, a mi no em ratlles, que prou escrits que en esta presentació de merda que has escrit, que no hi ha Déu que l'entenga. ¡Eso lo hacía todos
meter morcillitas y hablar mal de los políticos. Y nosotros no nos enterábamos de nada. Va, Pilar, te vols callar ja, per favor, i tu vols llegir almenys? Home, Llits. A València. Escola de màgia i fetilleria. fetitxeria! Ja! Hechicería en valencià és fetilleria, Pilar, calla ja. Ai. Més de, no sé, un poc de sang, va. A València. Escola de màgia i fetilleria. Fetilleria. Regna el caos. Maria Cotxer Català s'ha fet a la direcció del centre. Joan Bribón ha passat a millor vida en l'oposició. Que no sap. L'accés a l'escola és pràcticament impossible, amb 600 autobusos passant cada dia per la seva plaça. La senyora tenebrosa, la innombrable, la Gil, s'ha fet a les festes. Totes. Totes no. Santi Ballauster encara conserva el Ministeri de Mercats i el de Falles. Una pregunta. La María Coche Català y la María José. Bueno, més o menys, més o menys. Es que no entiendo que le tenéis que cambiar los nombres a la Che. Pilar, perquè no mos denuncien, perquè així les polítics denuncien per qualsevol cosa. Bueno, més o menys, pues, imagineu on estem, no? Ara tot això començaria a ser el saló. El saló on estaria el barret seleccionat, el saló, no? Les ciris, les taules on la gent va a... La escenografia la podem treballar. Estaria la escenografia, per favor. Més o menys, no tenim recursos. I tot començava amb el barret seleccionador. Ara ets jo, no? Hòstia, sí, ara ets tu, tio. Però, Mare, tu també de què vas vestit? mare meva. Què passa? M'agrada, sí? Benvinguts a València. Escola de màgia i fetitxeria. No n'hi havia un altre barret seleccionador? Doncs no, Carlos, jo no tinc més barres seleccionadors a casa, que vols que te Perquè diga? això no és... Tira. Este barret seleccionador no vos dirà quina casa pertanyeu, no. El barret tria persones per a formar part de la casa gran. Busquem els millors entre els millors per a formar part d'estes falles i governar-les, parlant clar. Qui vol començar? Ai, però, jo vull començar. I com et dius, xiquet? Jo sóc Hermione Grinder, l'aprenenta de màgia més important de tota València. Em sé tots els encanteris que cal fer. Conec tots els llibres importants. Soc com una biblioteca amb potes. Soc la Xavi Mozas de la màgia. Ja ves, doncs el barret seleccionador diu que no vals per a formar part de la Junta Central fatídic de la Casa Gran. Haurem de buscar entre el públic. Pot començar. Qui pot començar? Vostè, senyora, per exemple. Bon dia. A què es dedica vostè? ¿A qué se dedica usted? Sí, bueno, no, delicado, sí, es que no tenemos cinta per ficar. No pasa res, senyora. De vicepresidenta, jo la de Sí, vicepresidenta. a igual, també anem per així, i tenim per així, pues res. Però anem a creuar, sí, creuar. Oh, bon dia, senyora, com està vostè? A què es dedica vostè? A res, també? Perfecte.
Esport. Perfecte, Vas per la perfecte, delegació molt bé, d'esport. gràcies. Ara de provar jo, vinga, va. Anem cap allà, anem cap allà. I com et dius? Jo sóc Ron Whisky, el més maldestre entre tronges mags de València. No em sé ni un dels encantadors. Sóc dolent. Com esta merda de presentació que diu coses com fetilleria o encantet. Doncs canviarem a protocol de junta. Escolta, Mariana, això no té ni puta gràcia, val? Mira, sí. Mira. A mi me pareix molt bé que tu no tingues res a veure amb Junta Central Faller ara. Res, però res de res. Te diré que hi ha un quadre teu en una foto teua. Bueno, allà al fons del corredor, a la dreta, al girar a la dreta, tornes a girar a la dreta i allà on no te veu ningú i ningú va, allà està ficat el quadre, val? Allà estàs tu. Però ara no pintes res de res. Però jo sóc la secretària de protocol de Junta Central Fallera i no puc permetre aquestes bromes, val? Em fiques en un compromís. ¡Sí, señor! Gràcies! ¡Es que té raó! Es ¡Es que que siempre la lo lana digo. no tiene ningún miramiento! ¡Ningún miramiento tiene! Mira, ¿sabes lo que vos dic? Que jo passe de la presentació. Oye. Si és que jo, però si jo ni tan sols fas de galipote. Jo sóc Dodi, un elfo lliure. ¡Ay, leche! Espera, Dios me para. Que si vas a fer un playback... Jo sóc Dodi, un elfo lliure. Jo sóc un elfo perquè el món m'ha fet així, perquè ningú m'ha tractat amb amor, perquè ningú m'ha volgut mai sentir. Jo sóc un elfo que he lluitat com un lleó per donar-vos unes bones subvencions i vaig rebre solament incomprensió. I voldria ser com Santi Ballester, tindre un somnito garfers i tindre un iPhone que jo m'enfanye al major i somiar i sentir i oblidar el rancor i cantar, encanar i actuar els dichós. Jo sóc un elfo perquè el món m'ha fet així, perquè ningú m'ha tractat amb amor, perquè ningú m'ha volgut mai sentir. I voldria ser com Bebè Fuset, 3 anys tocant-se els collons, tindre un bon jornal com Borja Sant Juan i ser un amor recompenç i somiar i sentir i oblidar compromís i cobrar com rigor i segur i seriós.
Jo no puc llegir, jo faig de Hagrid. De fet, hauria d'estar en genolls per a que semblara més alt. Vinga. En sèrio, ara? De genolls. Jo sóc més alt, jo sóc Hagrid. Vinga. Bé, doncs anem allà. Oh, Gally Potter! Qui collons és Gally Potter? Ai, jo faig d'Hermione. Jo de Ron Whisky. Ah, jo soy la xiqueta que plora. I per què no estàs de genolls? Perquè estic plorant en el bar, plorant en el banc. És Myrtle la plorona. Ah, com Sandra Gómez, però en màgia, no? Ho entenc. Tot tiempo lliure! Va, para allò de Harry Potter, tu. No me lío a este. No, només en tinc un, i és per a mi. Que de peu no pots estar, escolta. Doncs, a veure, si ja veia com ho fem, aleshores... ¡Oh, Gally Potter! La señora tenebrosa, la innomenable, està a prop de Hogwarts. Haurà sigut Maria Cotxer que l'ha deixat entrar. Què podem fer, Harry? Què podrem fer, Hagrid? Què podem fer, Harry? Què podem fer, Hagrid? Harry. Què podem fer, Hagrid? Hagrid, fica Hagrid. Harry. Pepe, fica Hagrid. Mira, no veus? Així posa Hagrid. És de veres, És de veres, sí. És que perdó. teu menys que el Josep Egret i este quan li van portar els 4 milions d'euros. Tira, va. Tot tiempo lliure! Hòstia, l'acudit és antic, Si fa 3 anys que no ve per així. Vinga, seguim. Què podem fer, Hagrid? No sé, Harry. Oh, mira. Así hi ha una chica que plora. Podem preguntar-li. Podem preguntar. Tu qui és? Què et passa? Yo soy Myrtle la plorona. Myrtle la plorona. Mira. Va, Maite la plorona. Maite. Jo estic així, anem a veure. A veure com ho explique. Hem de fer un conjur per a deixar a Maria José Coche i per això necessitem uns calçotets d'un president de falla o unes bragues d'una presidenta. Si pot ser de Rusafa, millor. I una pinta de la fallera major de Sevilla d'Enya i una banda o una caramba. Però era un coll de pato, tot això. Així posa que tots aneu al públic a aconseguir-ho. Al cosa pública. A veure, la presidenta, Hola, què tal? President de Rusafa. Va, díselo. No, però- Deixa'm ser encanteri no es pot fer. Encanteri, sí, això, encanteri. Perquè no serveix. És que hi havia que aconseguir un reglament faller actualitzat. Vinga tots! Anem a veure este. Una terrina xicoteta amb gelata triturada. La teniu allí? Sí, aquí. Vale. Què més fica? A veure. Un poc d'almíbar de llet. Al millor de llet, vale. Al millor de llet. Jo me l'he dit. Así no hi ha... Ahí el té, xale. Sí. Això és. El... Ah, ese és. Que bo. Vale, ok. A veure. Això és un almíbar de llet. Sí. Plàtan picat. Ah, ese tinc jo. Picat, picat. Plàtan picat. Així està. Picat. Picat? Sí. Està. Vale, a veure. I nata per damunt. Ah, espereu. Més? No, ja. I què collons és això? Hòstia, un banofi! Ok. Valía la receta con la una receta de cuina. Ese tío tonto, o sea, no té res a fer i seria la cuina, no? Ah, però no està del tot, Està bo? Ah, bueno. Està Bueno, no.
estaba. Vale, tu torno. Vale, canta. Anem a centrar-se, per favor. Com anem a reconquerir València si som una posició de merda? Va! ¡Tiempo libre! El trio de València, Maria Cotxer Català, s'ha reunit en els seus esbirros. Escolteu, qui feia de Maria Cotxer? Escolteu, qui feia de Maria Cotxer? Suposa que jo, però com no m'heu cridat ni per a baixar els assajos, així estic entre el públic. Quins assajos, Laura? Els assajos? Quins assajos? Des de quan assaigem a Sevilla, Dènia? Ala, va, vine, carinyet, vine. Vine, assajos. Ala, prens. Llitja el que pugues. Soc Miquel la Florona. No. Esta fulla no és. Ale. Tu me forces a aventar al balcó jo vaig entrar. Tu me forces a aventar. Tu me forces a aventar. Que al balcó jo vaig entrar. Mi vida sabe mandarme de seguida una acreditación, pero no la donaré. Al balcó yo lucharé. Y no podrás deixar la bicicleta al costat del meu camió. Uns partidaris que te facen costar per ganar-te a casa i així tu no entraràs. Y miles de autobusos que así vais pasarás. Son María Cotxer y así pa gobernar tu no el vols assabentar. Que al balcó jo vaig entrar. Y mientras corren a demandarme, y mientras corren a suplicarme, pero soy María Cotxer, y yo soy María Cotxer, pero soy María Cotxer, y yo soy María Cotxer. Perdó, perdó. Disculpe. Hola, què tal? Què tal? Que dic jo que porta allí més d'una hora per eixir i ningú me diu quan tinc que eixir, no? I tu de què fas? Jo soc Hewi, la mira. ¿La qué? La lechuza, coño! ¿Y eso qué? Bo, el cas. Madre mía, que esto no hay quien cojones lo entienda. De verdad. Encanteris, fetichería, óvila. Menos mal que al año que viene ese va a ser el concurso en castellà como en Junta. Ya eso no hay que lo entienda. Bé, a mi no em comptes. A mi m'han dit que me fique això i ja està. Que per cert, que la resta que no ha vingut. Però quina resta? Pues la resta de persones que tenien que vindre a fer cameos, que no ha vingut ningú. Bueno, només ha vingut Sandra Gómez, però en el xiste que veu fer d'ella s'ha mosquejat i se n'ha anat. I no ha vingut ningú més? Però si ens va dir que des que va ser president de Junta li havien eixit amics per tot arreu. Pues n'hi havia per lo menos 10 pàgines per als cameos. Pues mira, doncs, a prendre pel cul. Vale, fora. Pàgines fora. Escolteu un moment, crec que eren 20 pàgines de text. Mare de Déu, mitja presentació a fer la mà. Escolta, i de compromís? Ningú. Compromís... No, no ha vingut.
Això és rar. Raríssim, raríssim. Sí, Però molt rar. sí, sí. I de la seva directiva? De la seva directiva, jo. Ja. I tu què feies? De què? Què feies així? L'òbila, però què feies? Sí, perquè jo he vingut així a portar-li una carta a Harry Potter, no? Que portava dins una poesia per a Paula. Doncs ho fem, no? Sí, però rapidet, perquè tinc que fer un altre cameo en el Bronxo i l'Angelita. Que sí, dona, que sí, però fes això. Vale. Adéu. Hedwig, ¿no tenías presa? Hedwig, ¿no tenías presa? No te presa. Molt de reconeixement, molt de reconeixement. És que té el niu airat. Hedwig. Al millor no es pidiendo ¡Oh, que ve! ¡Que ya ve! ¡Que ya ve! ¿Que ve así? Ah, ¡Oh! Ya arriba. Ya arriba. Ya. Portes algo per a mi? Oh, intens així. No, ja. Gràcies. Adéu, Òbila. Adéu, Harry Potter! Mai t'oblidaré! No m'he mort encara. Qui ho diria? És a tu, Paula Bledana, a qui ofren el meu cantar. És a tu, per valenciana, a qui vull dur a l'altar. Pel teu flaire fet d'essència, de la flor del taronxer, portes perfum a València, a Espanya i al món sencer. Però si esta poesia l'hem utilitzada milers de vegades en les nostres presentacions. Vinga, a veure si ens centrem en... Vinga, va, aneu-se'n tots. No, Ron i Hermione, vosaltres vos quedeu. Bueno, això no n'hi ha qui ho arregli. La veritat. Discrepe. Discrepes. Sí, Per què? perquè en la vida tot té solució. Menys la mort. Fins i tot la mort, Xavi. Perquè, de fet, Harry mor en l'últim llibre, perquè ell és un horrocrux i es troba en Dumbledore. Bueno, que dona igual, que en esta vida tot té solució. Com? Amb Camela. Ya no puse tirarme al botar y la fuerza es abandonar. Ella ya no está, ella ya no está. La catalana viu al meu somni i el meu començar a respirar. El fum d'un motor, el fum d'un motor. Anem a perdre la batalla, necessitem guanyar esta baralla. Anem a perdre la batalla, vingueu a mi si pugem a la barca. Anem a perdre la batalla, necessitem
guanyar la baralla, anem a perdre la batalla. Vinga, amics, posem a la barca. No sabem què s'espera allí fora, no sabem si a nosaltres podrà. I volem guanyar, i volem guanyar. No sabem què s'espera allí fora, no sabem si a nosaltres podrà. I volem guanyar, ojo al jurado, venga! I volem guanyar. Anem a perdre la batalla. ¡El del órgano! Ja està bé, no? Ja està bé. Anem a perdre. Ja està bé de ficar-te amb Maria Cotxe tot el rato, Maria no? Cotxe, cantala. Fica't amb Ribot, per exemple. Me da igual, ella en Ribot que rival, jo con el polliure. I vol que fiquem Buki. I eixa qui és? Pues això, Mira, que no has parat de tota la presentació. clar, però Cotxes pa dalt, cotxes pa baix, para allà. per què no vol... No tens una altra cosa? Però si no la dona temps. No con la de mira que la alcalde de res, que si el pocho, que si entre Però a veure, per què? Ja, para. Para. A ver, disculpe un moment que me clave no me toca, Disculpeu, que me clave no me toca, pero yo creo que estoy cargado, Espera un moment que l'Angelita va defensar a Maria José Català. Toma, ja Santi Ballester, el millor president de Junta Central Fallera i president de Mercavalència que ha hagut en la puta vida. Això és així, Me falta aire, Però, si enguany anem a tindre superàvit en Mercavalència gràcies a la seva gestió. El braç, no notes el braç, no notes el braç. Però si tenies el mercat fets una merda, home, ja. És un infa, és un infa. Sí, dígame, ¡Ayuda! en la presentación. Hombre, pues de moment divertida no es. Pilar, què fas? Espera, que parece que me están parlando a mí. Espera un moment. Què fas? Pots callar? Escolta, que sí, que esperam. De veritat, és que esta dona no para. Vinga, després, sí, vinga, molt bé. Perdones a mi. I que cada que s'acube està mitjà la presentació de m'estic morint. Ai, és que jo ja m'he perdut. Del tot. Tu sí que te vas a perdre. Ui, Bueno, jo no havia contat el dissabte de presentació posada ¡Heu matat a Pere! És un infant. la madre lo parió. De què passa la presentació? Jo? De Joan Bribol. Saps que seria una bona escena per acabar aquest primer any en gran? Sí, dis-me. A veure. Alguna cosa de Pimpinela. Ai, sí. M'agrada
Tansi un dia che vi sensei, fa muy tansi un dia sense ajuntamento. I encara que no era feliç vas poder viure sense el silló. Però quan menys ho esperava, de sobte vingué l'ocasió. Qui és? Soc jo. Que vens a buscar El despatx. tan pronte I què? que ara sóc jo la que vol estar en ell. Per això vés-te'n, agafa la bici, el comboi i la pinya i tanca la porta. No saps el que estàs dient. Vés-te'n amb el carril bici, els cotxes elèctrics i tota eixa conya. Estàs mentint, jo ja ho sé. Vés-te'n, olvida que un dia tu fores el amo i deixa'm la pela. Oblida de tot, que jo va manar fins amb experiència. Bé, doncs Galena no s'ha mort, val? Està prou malament, però no s'ha mort. Agafem uns minuts de descans per a ell i tornem. Uns minuts, gràcies. Van a decir que bruja soy, pero no encontrarás que mi camino enmendé, que firmemente arrepentida estoy. Cierto es. Por fortuna conozco algo de magia, talento que yo siempre poseí. Y últimamente no te rías, pero uso en favor de miserables que sufren depresión patética. Pobres almas de desgracia que sufren necesidad. Este quiere ser delgado y este quiere una pareja. ¿Quién los ayudó? Yo lo hice. Pobres almas de desgracia, tan tristes, tan solas. Vienen rodando a mi caldero implorando mis hijos. ¿Quién los ayudó? Lo hice yo. Un par de veces ha pasado que el precio no han pagado y tuve que sus cuerpos disolver. Todos se han quejado, pero una santa me ha llamado. Estas pobres almas en Este es el trato. Te daré una poción mágica que te convertirá en humana durante 3 días. ¿Entendido? 3 días. Antes de que se ponga el sol el tercer día, el príncipe y tú debéis daros un beso. Pero no un beso cualquiera. Un beso de amor verdadero. Si lo consigues, seguirás siendo humana para siempre. Pero si no, volverás a convertirte en sirena. Y me pertenecerás a mí. ¿Aceptas, querido? No lo sé. Es difícil decidir en la vida. No. Esto está mal, no puedo hacerlo. Pues vale, olvídate del mundo exterior. Vuelve a casa con papaguito y nunca vuelvas a irte. ¡Ariel! ¡Pobre alma de desgracia! ¡Piensa ya! No me queda mucho tiempo, ocupada voy a estar. Y solamente es tu voz.
pensada ara, per la segona part. Quan parla de triomfar, Steve, ara només tinc jaqueca. ¡Jaqueca! Bueno, i he decidit que continua la funció, no? Perquè això no ho dic per a que el jurat prenga nota ni res, no? Però malgrat el meu lamentable estat, després de patir un infart i d'estar a punt de morir i que els metges m'han dit que pare ja, no? Que para Galiana ja. Hòstia, pues jo he decidit continuar per tu, Paula, per tu, per la comissió, per les falles i per València. Muchas gracias. Bueno, este premio es de todos, pero me lo llevo yo. No tenía res preparat, però bueno, que sacas mai sap que a uno li van a dar un premi. Parla en valencià, que no t'entén res. Parla en valencià. Bé, en primer lloc, enhorabona. Enhorabona a la resta de nominats. Quin gran paper, José Ricardo Saiz, de Fray J, per la nominació de Saleman. Jo tampoc te l'haguera donat, jo t'hauria descalificat directament, però bueno, jo soc un del Enhorabona també a Santi Ballester. Santi, de veritat, quin paperot, quin paperot estàs fent, Santi, repartint les competències de cultura festiva entre falles, Mira que a mi me va oferir el paper Pere Fuset 3 vegades i vas dir que no, però mira tu, de seguida has dit que sí. Enhorabona, de veritat. A Bolo Peiró també nominat per Esta gala és meua, la presente jo 1, Esta gala és meua i la presente jo 2, Esta gala és meua i la presente jo 3, Esta gala és meua i la presente jo 4 i Esta gala és meua i la presente jo amb Maria Albors. Enhorabona, quina gran faena, de veritat, innecessària, sí, però gran faena. I per últim, a l'últim nominat, al Faller Major, de veritat. Enhorabona, quina posada en escena, quina llàstima que va fallar el vestuari, perquè la banda era lamentable, però bueno, has fet història en el món de l'Espanya. De veritat, enhorabona. ¡M'aburro! I este premi també me'l dedique a mi mateix, no? Per ser tan bo, no sé, estigui a punt de no acceptar el paper, però mira, per ser tan bon regidor, o sigui, actor, i bueno, també a la meva família, carinyo, també este premi, espera tu, ja tenim... Imma, ja tinc 12! Ja tinc 12, gràcies! Perdoneu. Vull que quede clar que qualsevol cosa que diga este senyor així no representa l'opinió dels fallers. Bo, és que no representa l'opinió de cap faller, perquè així, en Sevilla d'Ènia, som molt fan de María José Català i de Santi Ballester, que és el millor president que la Junta Central Fallera ha tingut mai en la vida, val? ¡Hija de puta, que me va a dar un infarto! Un moment, Xavi! Vine, a veure, on anem? Però per on anem? Ah, sí, vale. Ara és el... Val, el cos de ball! I sí, per favor, bé. Ara és el cos de ball i Hernani canta i balla. Pues va. Ja, Xavi, gràcies. Es un sentimiento que yo no encontraba nada, pero eso cuando me falleció no paré de cantar. Así está ya bella, habla ya la la churrería después, la que canta también. Esas cosas que acompañan todo el día, pero más se corren en la casa, no deben ser ni nada. Son las fiestas que me costan, no tienes la Navidad. Esas fiestas que señalen el camino vas. Y vos
Las que te dirá que has de pasar al pasar y que mai te preocupes que les cortes a pagar. És igual perquè al final els mateixos s'han borrat i quan venen els sintonis tots a punt per a xuclar. Així està la vella, un ballet, amb la cama i a cantar els carrers, a la menta al dormir i quan anem a venir. Esas festes de tocar en tot el dia però pas, se ponen en la casa no te dicen ni cagar. Son les festes que te costen diners barbaritat, son festes que señalan y pintan mi pelo más. Si está la bella, un ballet, a la cama y a cantar los carrers, a la menta al dormir y quan anem a venir. La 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 la. De veritat? Que qui té que veure això al Harry Potter? Jo sé que cada vegada entenc menys aquesta presentació, xe. A veure què diu el text. Estem a l'oficina de la directora del col·legi. Ja hem arribat al poder. Ara tenim dos coses que fer. La capital d'herba europea i els Game Days. No farem res de tot això. Omplirem la plaça de cotxes. ¿Y ahora qué pasa? No, posemos en peu, que ara soc Pepe, què passa? A veure, no us heu donat quan sóc el personatge i quan sóc Pepe? No. Mireu, sóc el personatge i ara sóc Pepe. Sóc el personatge i ara sóc Pepe. Sóc el personatge i ara sóc Escolta, ja està Pepe. bé! Collons, Pepe. Seguim. Seguim? Com que seguim? Si no hi ha més test. Que vos heu carregat 20 pàgines de test que Galian han escrit més. Així que fins així la Harry presentació. Així que a mitjar la casa. I el ball de disfresses? Xavi, no hi ha més test, no hi ha ball. Com que no hi ha més test? Este tio és idiota! Què fem? Jo què sé, estaria bé que les que són les males feu com si estigueu tramant alguna cosa. Che, feu el que vos dóna la gana. Jo de mentre aniré a preparar el ball de Max. Mare meva, i ara què fem? Ai, No sé, espera, no sé. A València reinarà l'harmonia i el bon fer. Sí. No obstant això, una banda de malvats disfressats de reines magues una banda de malvats disfressats de reines magues. Però voleu dir una vegada? Home. Però, Xavi, tio, que havia de vestir-te de dona. Jo ja vaig dir que de dona no em tornava a vestir. Si és que vas de flor. Ai, és igual. Anem a l'important. Esta banda de malvats
vol ocupar la ciutat i ho impedrem. Per això anem a necessitar l'ajuda del públic. Sí. Ara us repartirem unes varetes màgiques que aneu a utilitzar, Un momentet. Al públic, les varetes. Una vareta. Vinga. Hòstia, si té una vareta màgica, però... Espera, tu! Amb les reines. Calita, una vera tu. Ui, Marien, vols una vareta? Sí, una vareta. Mira, ese que xincotet, una mica vareta xincotet. Ui, ja he Tim. I estàs gran, Ai, tinc una molt grossa. Vareta gran, vareta xicoteta. Mira, la vareta, mira Esta està bé, Rani. Tu ja tens? No et done. Tinc, Víctor, i serà més bonica. Esta per a tu. Ja tinc mi vareta. I tinc una grossa. Ai, I vols una grossa? Así, Paula, cuidado en la mantellina, Cuidado. Dos tenéis varetes. ¿Con qué no? Mira, Xavi. Xavi. Xavi, és que eres... Vinga, Xavi. Tinc vareta. Teniu vareta totes i totes per ahí, varetes. Varetes, voleu varetes? Sabeu com van, no? Varetes és gratis. Que és veritat. Vareta i vareta. Tot és gratis. Tinc una vareta. No queden més varetes. A veure, ja que les varetes al públic, per a què? A veure. Ara, un moment. Teniu totes les varetes, no? Ara teniu que decidir en quin bàndol aneu. Si casen la vareta els que van a Maria Cotxer. Vinga, collons. Que hacen la vareta els que van a Maria Cotxer. Vareta. Vinga. En fi, esta mare. Alça el braç. Vinga. Vinga, Fran, alça el braç. Ara que hacen les varetes, és que van a les reines magues. Vinga. A veure. Cap allà. Juan, cap allà. Mira que dona. Vais les reines magues, clar, mira que dona. A veure, tu, per exemple, a on dices? ¿Torna al puesto? Un aplauso, por favor, mira. Anem a fer-ho més fàcil. Els de la dreta aneu en Maria Cotxer. Sí! Bravo! I els de l'esquerra Millors. a les reines magues. Si algú vol canviar-se està a temps, però no xut. Jo sí, dona. Paula, Doneu una cosa. Ara. Escolteu-me. Que tot lo que diga este señor en esta presentació no representa l'opinió dels fallers. Millor, no representa l'opinió de cap faller. Gràcies. Tots a mi. Ridículus! La gent de la dreta ha d'ajudar-la i fer... Després els de l'esquerra... Casa. Vinga, entre la dreta. Tots junts! Ridículus! Tots amb mi! Cotxera! Lesbia
esperant. Ai, si quasi no tinc res preparat. Tres folies. Ai, vull dedicar-li este premi a la meva família, però especialment al meu director, bien de tejedor. Este premi també està. Lo sé. I per descomptat, a les altres 4 nominades en esta categoria de actriu protagonista. Abella Ramos, vicepresidenta de Junta per dir que va ser la primera dona a presidir una assemblea quan la primera va ser Cristina Esteve. De veritat. El teu duo amb Nico Garcés va ser memorable, A veure... A Núria Llopis Borrego, del paper Damita Joven, en esta obra de teatre que és La vida i les falles. Segur que dins de 3 anys t'arriba un paper millor. A la influencer Marta Lozano, mantenidora de la fallera Major de València, que ningú sap què has fet, ni per què estàs aquí, ni per què t'han nominat, però mira, així estàs, celota. Mi fiera. Mi fiera, enhorabona. I finalment, però no menys important, a les nominades ex aequo Imma Mata, Carolina Albiach, Alicia Jimeno i Irene Sánchez, per esos 3 mesos de directives de Junta. Que ningú es podia imaginar, però ningú, Ningú. que vos anava a passar una cosa així. Ningú. Ningú us podia imaginar. Vos mereceu més que ningú la premi, perquè la veritat és que un molt millor que jo. Però mira, el jurat ha fallat i no l'ha donat a mi. Així que... Perdoneu, vull que quede clar que tot el que se diu en esta presentació, els fallers no opinem això, val? Ningú fa cap faller d'esta comissió. Muy bien. Ni cap faller opina lo que es diu en esta presentació, val? Que sí, pesada. Diana, en la rua jefa. Bon, cerca tu i jo, bandida. Què te pareix si unim els esforços? El bé i el mal units per sempre. Val, però jo soc el bé, No, el bé soc jo, fíjate. Que no, que el bé soc jo. No, Marisa, el bé soc jo. El bé soc jo. No, el bé soc jo. El bé soc jo. El bé soc jo. Que el bé soc jo. Callos! ¿Qué pasa? Espera, que la vareta no funciona. ¿Funciona? No funciona. ¿Le has mirado los piles? Sí, le he cambiado És que, de veritat, si no estic jo, no funciona res. No, A veure, porti la vareta? Sí. Gràcies. Pots arreglar la meva també, per favor? Estàs fora de plaza. Gràcies, Imma Mata. Això no hi ha qui igual ser. Ai, mira, jo crec que sí. Això es passa per estar separats. Què vos sembla si entre tots fem un gran canter? A mi no s'ho pren res. Anem.
sí? Jo tot ho reparto. Sí. Martín, fulla, pera, sí. Fulla, pera, ja. Espera que m'hagi llevat moltes fulles. Ho ajudar-me a fer l'encanteri, que tinc que ajudar-me a fer l'encanteri. Moltes gràcies. L'encanteri no funciona si no m'ajudeu. El móvil. Móvil. Dani, tantes tontes. Ui, mare. Soc fantasma. També soc fantasma. Ella és igual una altra. Uy, mira, toda familia. Todos, ¿tenéis todos? Sí. ¿Quién no tiene? Uy, por ahí. Oye, está en mi bolsa. Mira, tú tenías que hacer. Oye, Andresita. ¿Ya está? ¿Tienes que cantar? Molt bé. Doncs en la Fallers i falleres, valencians i valencianes, ha arribat el moment de mostrar la nostra unió. Més enllà de galispotes i mariacotxers, necessitem unir les nostres forces per a dominar esta gran València! Que ningú ni res ens diga que el carrer no podem tallar. Que ningú ni res ens diga que no ens donaran més subvencions! Entre tots, totes i totis, aconseguirem que les carpes aconseguirem que les carpes cadascú les plante quan vulga. Aprèn de vent el bàndol faller. Fem un gran encanteri perquè els nostres polítics entenguen que nosaltres manem a la ciutat. Visca el Cadoret! Visca! Au, au, au! Teniu tots el paper? Sí. Anem a assajar, val? A veure. A xilipú, a pu, a pu. Fins ahí, clar? Sí. A xilipú, A pu, a pu. cuidado. A chili, a chili, a chili, chili, a chili, a chili, chili, a chili, a chili, chili, a chili. Muy bien. A chilipú, a pu, a pu, a chilipú, a pu, a pu. ¿Tot clar? Sí. Anem a fer una prova. 1, 2, 3. A chilipú, a pu, a pu, a chilipú, a pu, a pu. A chili, a chili, a chili, chili. A chili, a chili, chili. A chili, a chili, chili. A chili, a chili, a pu, a pu, a chilipú, a pu, a pu. Vale, vale. Ara ve la part més complicada. Si jo tinguera diners, Fallera Major seria... Si yo tinguera diners, Fallera Major seria... Si yo tinguera diners, cualquier cosa cambiaría. Però no d'esta falla perquè és que ara la final ho tenim clar. Sí. Perfecte. Avant.
sap per què això? Jo crec que ja... Jo crec que ja, Anem. Pues... No sé. A veure, no saps què? Però parla. Què? Què li passa? Què passa, Xavi? Hòstia. Ja sé. Jo crec que falta alguna cosa. Sí. Dic jo? No sé, no sé. Però el director, no sé. Sí, pesat, el baile disfresses, no te preocupes. A mi me fa Home, tot el matí vestit de flor para que no n'hi hagi cap de disfresses. Sí, a veure, sí. Calentit, que no hi havia hores. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, qué disgusto. Per l'amor de Déu, això és una vergonya. Això és una vergonya, però vergonya. Vaya vergonya. Però, d'ell? Home, és que vaig a parlar d'una persona que ha vist això des del públic. Una merda. Ai, no digues això, Pilar. Digues això. No digues això. Home, però és que l'han vist. Ai, pues no digues tu. No ho han vist. No ho digues tu. Teniu a totes les pares convidades a ell. Enfam! Estem oxidats. Sí, estem ja oxidats, per l'amor de Déu. Això de que termina ja. Ja. Gràcies. Molt bé, molt bé. Això no me ho esperava jo. Ai, que bonic és això. A veure. Premi a la mosca cojonera. De verdad. Qué bonic. M'habéis deixat sense paraules. Però un moment. Parla el valencià de conselleria. Sí, el que li dóna la gana. Ai, vull dedicar el premi a tota la meva comissió, per haver-me deixat fer este paper durant tants anys. Ha sigut un autèntic plaer i no he volgut compartir amb ningú. Es veu i punt. Això sí, als meus uns altres 4 companys de nominació. Enhorabona. El més important és ser així. Veritat, Gavi Arana? Ara les falles ja no estan ferides de mort. Ara ja estàs tu per a matar-nos a tots. Sí, Rafi Ferrando, gran entre els grans, i que ja s'ha retirat. Quina alegria compartir amb tu absolutament res. A tota la taula de seguiment, que no heu donat per sac ni res estos anys. Tant de bo una pandèmia i que vos toque fuset de regidor. Ja veuràs que ve tot. I finalment, Galiana. Jodete. El premi és meu. I punt. Que quede clar que qualsevol cosa que es diga... La presentació. Però, Galiana, escolta. Això es queda així? No, escolta. Això s'acaba així? No, és que això no pot ser, escolta, a veure. Paula, això ho arreglé jo, no, perquè és que no pot ser. Tu tranquil·la, que això ho arreglé jo.
esta mirada busqué. I sé que sense que el cor s'enís de sobte del teu cos per fi. No penses que ha sigut casualitat. La vida ja ho tenia preparat, perquè eres tu l'estrella, la més ferma i la més bella. Ja ho veus, esta falla és així. La raó que estigues avui ací. Nostre amor és com la primavera que avui esclata i mai espera. I bateguem per tu. Al fin te'n dic que t'estimem de veritat. T'exaltem repartint felicitat, perquè eres Paula Estrella, la més ferma i la més bella. Per fi te'n dic que omplis tots els nostres cors de joia, bogeria i d'amor, perquè eres tu l'estrella dels carrers Sevilla i Dénia. I ja ho veus, esta falla és així. La raó que estigues avui ací. Nostre amor és com la primavera que avui esclata i mai espera. Ja ho veus, esta falla és així. La raó que estigues avui ací. Nostre amor és com la primavera que avui esclata i mai espera. I així estem per tu. Jo ho he intentat, ho he fet bé? Sí? Ho has regat un poquet més? Perfecte. Anem a fer un encanteri. Un últim encanteri, però he d'utilitzar-me tots. Perquè, clar, això vosaltres hem intentat pujar-ho, però sense vosaltres no. Aleshores, que amb vosaltres, un últim encanteri per a terminar això per tot el rang. Quan jo alce el micròfon, perquè no tinc vareta, diguem apoteosis. 3, 2, 1... Apoteosis!
Oh,